Per què serveix un llibre? Els llibres ens donen les paraules que alimenten la nostra forma d'entendre el món, els nostres somnis, les nostres pors, les nostres fantasies. Ens allunyen del soroll. Ens donen un espai per entendre'ns millor a nosaltres i el que ens envolta. Els llibres ens acosten a realitats diferents de la nostra. Persones d'altres temps, d'altres llocs o que viuen a prop nostre, però d'una altra forma. També ens transporten a altres mons possibles. Tot i que potser resulta que aquests mons fantàstics no són tan diferents del nostre. Els llibres els escriuen persones de carn i ossos, que ens transmeten els seus valors i punts de vista. Els personatges dels llibres que llegim són com nosaltres? Els llibres ens poden tornar una imatge idealitzada de nosaltres, o una imatge estereotipada. Els llibres els podem llegir i entendre'ls de moltes maneres, tantes com persones hi ha al món. Perquè els llibres els escrivim també nosaltres en llegir-los i en portar-los a la nostra realitat. Ta